Bon dia, escola. Començo avui a dir que res mola. Soy la clase de sisè. Aquell senyor s'ha de dir-ho i aquí és acomiadat de l'escola. Tots aquests anys ens han aportat nous valors i noves experiències que mai oblidarem. Els professors que hemos integrat són la Carmen, la Maria, la Clàudia, en Ferran, la Vicky, Antoni i Cots. Les activitats que ens agraden són la ràdio, l'esport, el quatracorros i la policia. La millor experiència que ens avui és que hagi passat el que hagi passat i hagin fet el que hagin fet, els professors ens estimen i ens ajuden. I ara l'activitat de la setmana. Tant serveixo per menjar, com serveixo per tocar, com per saludar, com per apunyalar. Què és? Solució a la RAM. Todos pasan por mí. Yo nunca paso por nadie. Todos preguntan por mí y nunca pregunto por nadie. ¿Qué es? Solución, la calle. L'escola ha estat la millor cosa que he tingut, gràcies als professors. Aquests anys m'han ensenyat a millorar com a persona i a muntar. Moltes gràcies. Els professors són bons i amables. Ens agrada molt l'activitat d'aquesta escola. El meu espai m'agrada ha sigut celebrar els aniversaris perquè els llindats tots per a mi ballar. M'ha agradat molt les activitats que fan en aquesta escola i no fem a les altres. L'escola m'agrada perquè aprèn molt, no és gent nova. I si te renyen, és perquè volen que no repeteixin les coses que van fer. M'ha agradat molt aquesta escola perquè hi ha professors molt amables, els trobaré a faltar. Gràcies. Aquesta escola ha estat una experiència molt bonica per a la nostra infància. Ens han ajudat molt els professors i l'anterior. Gràcies. Això m'ha agradat molt l'escola perquè és divertida i original, perquè no totes les escoles fan les mateixes activitats que nosaltres. En aquesta escola hem après moltes coses, entre elles hem après a valorar, a respectar, a valorar amb esforç per aconseguir el que es proposem. Això m'ha agradat molt, aquesta escola. He fet molts amics, m'he divertit molt i la trobaré molt a faltar. M'ha agradat molt aquesta escola, també les activitats, excursions, anar a la platja, etc. Gràcies per tot, adéu Antoni Joan. Ha estat una experiència inolvidable. Venir a aquesta escola i trobaré molta falta als nostres companys. Això m'ha agradat les activitats de l'escola, us trobaré a faltar.
los profesores me han ayudado y Hoy estamos aquí reunidos para despedirnos de nuestros amigos, compañeros, consejeros. Aunque nos distanciemos, siempre estaremos unidos. Aunque nos peleemos, nos querremos. Aquesta escola m'ha agradat molt perquè s'ha tractat bé els mestres i els companys. Gràcies als professors i companys per tot el que hem passat junts. El trobarem faltant, Toni Joan. I ara una poesia per acomiadar-nos. Guarda cada lección recibida, cada afecto compartido, como un tesoro que por tiempo te haga sentir que la vida es hermosa. descarta aquello que puede hacerte daño o sepas que no tiene sentido.